Àlex, com veus el nomenament del nou síndic de Greuges de Viladecans? Home, el veig amb molta preocupació, perquè el síndic, la figura del síndic ha de ser una persona de consens. Crec que hi havia un altre candidat, que és el senyor Bonic, d'Esquerra Republicana, que va ser regidor d'Esquerra, que és una persona amb aquest perfil, no? El síndic que han escollit a l'Ajuntament de Viladecans crec que és el pitjor que s'ha pogut fer a la història de la democràcia de Viladecans. Primer, és una persona que té un tarannà de poc diàleg, és una persona que a mi personalment, hi ha dos companys més de la televisió local de Viladecans, ens va portar als tribunals i ens va denunciar, això sí, pagant a l'Ajuntament les costes, ens va portar davant de la justícia acusats d'injúries i calúmnies per donar una opinió. Jo tenia 18 anys, me'n recordo, ens ho va fer passar molt malament a la meva família perquè ens demanava 1 milió de les antigues pessetes, no? Va perdre el judici, ho va recórrer, ho va tirar per lo penal, va tornar a perdre el judici i després ho va portar al Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. Un síndic de Greuges no pot tenir aquest perfil perquè, a part de ser una persona que va en contra que els catalans puguem decidir i se n'en fot públicament a les xarxes socials, crec que és una persona molt perillosa.